Hola, benvinguts a un nou microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop us acompanyem a conèixer els animes de Sailor Moon. Basat en el manga de Naoko Takeuchi, l'anime de la Sailor Moon és un fenomen cultural al Japó i a la resta del món. Tenim la sèrie original del 1992 amb 5 temporades i el reinici del 2014 amb 3 temporades i 4 pel·lícules que tornen a plantejar la història des del començament. Què és Pretty Soldier Sailor Moon, coneguda com a Sailor Moon? És una sèrie de manga escrita i il·lustrada per Naoko Takeuchi entre el 1992 i 1997 i recopilada en 18 volums. El manga va tornar a popularitzar el subgènere de les noies màgiques, aconseguint l'acceptació també dels lectors masculins. El manga va guanyar el Premi Kodansha del 1993 a la categoria de Shoujo. Qui és Naoko Takeuchi? Nascuda el 1967, és una llicenciada en química farmacèutica que va iniciar la seva carrera de dibuixant i historietista sense cap formació artística. El 1986 va guanyar 2 vegades el Premi de Millor Artista Revelació de la revista Nakayoshi i va debutar amb la seva història Love Call. I quin és aquest argument que ha resultat atractiu per lectors masculins i femenins? Doncs Usagi Tsukino és una estudiant de secundària de 14 anys que coneix Luna, una gata negra que parla i que li revela que és Sailor Moon, una guardiana destinada a combatre un grup de dolents anomenat Dark Kingdom. Yuna també li diu de trobar les seves companyes Sailors, a la princesa d'un regne ancestral de la Lluna i un artefacte legendari conegut com el Cristall de Plata. Sailor Moon es troba amb les seves companyes, Sailor Mercuri, Mars, Júpiter i Venus, i amb un misteriós home emmascarat anomenat Tuxedo Mask, per qui se sent atreta. Més tard descobriran que les seves vides anteriors van ser membres d'un antic regne lunar en un període de temps anomenat Mil·lenni de Plata. El Dark Kingdom va lliurar una guerra contra elles que va destruir el regne de la Lluna. Al Japó, el món de la Sailor Moon ha estat una cosa molt complexa. Per exemple, hi ha una sèrie de produccions musicals en viu basades en la sèrie, els Sailor Moon Musicals, Sera-Miu, espectacles que van començar l'any 93 i que van seguir consecutivament fins a l'any 2005, amb un total de 29 musicals i més de 800 representacions, i que van arribar a llançar 25 àlbums relacionats amb aquests musicals per al mercat japonès. També no es va escapar del món dels videojocs. Més de 20 jocs per consola i arcade de Sailor Moon han aparegut al Japó, tots ells basats en la sèrie d'anime. A més, Pretty Guardian Sailor Moon és una sèrie de televisió de superherois tokusatsu japonesa basada en el manga. Va ser produïda per Toei Company. Què és tokusatsu? Doncs és un terme japonès per a qualsevol pel·lícula o sèrie de televisió d'acció real on es faci un ús intensiu d'efectes especials. En aquest microclub d'anime i còmic ens centrarem en el món de l'anime. El primer anime va anar de l'any 92 a l'any 97. Una sèrie creada per Naoko Takeuchi animada per Toei Animation. Es divideix en 5 temporades: Sailor Moon R, Sailor Moon S, Sailor Moon Super S i Sailor Moon Sailor Stars. La sèrie té un total de 200 episodis i segueix 16 sagues. La primera temporada de la Sailor Moon és de l'any 92, té 46 episodis i s'introdueixen totes les Sailor Scouts del sistema solar interior i el primer enemic en què s'enfronten, el Megavers. Basada en el primer arc del manga, inclou 5 sagues. Ni el manga ni l'anime estaven previstos per durar més d'una temporada, però l'èxit aconseguit amb tots dos va produir que es fessin seqüeles. Sailor Moon R és la segona temporada en 42 episodis. Els divideix en 2 arcs argumentals, la saga dels aliens de l'Arbre de la Foscor, que només apareix a l'anime, i la saga del clan Black Moon, basada en l'arc Black Moon del manga, amb 30 episodis. Sailor Moon S és la tercera temporada. Basada en l'arc Mugen del manga, inclou 37 episodis. L'organització dels caçadors de la mort són els dolents principals d'aquesta sèrie, que inclou les sagues de Caloinet, Eugial, Mimet i l'Enviat del Silenci. Sailor Moon Super S és la quarta temporada amb 38 episodis. Es centra en l'antagonisme del Cirque Moon i la recerca del Pegàs.
Basada en l'arc Yume del manga, inclou la saga del trio Amazones, el quartet Amazones i la reina Neherenia. Sailor Moon Sailor Stars és la darrera temporada de l'anime. Amb un total de 33 episodis es divideix en dos arcs, el retorn de Neherenia i Shadow Galactica, basada en l'arc A-Stars del manga i que conclou la sèrie. El 2014 es va pensar en commemorar els 20 anys de la franquícia i es va crear el Pretty Guardian Sailor Moon Crystal. Es tracta d'un reinici total de la sèrie sencera, amb nova animació en alta definició, banda sonora estèreo, redisseny de personatges i sent la història més fidel al manga original. Consta de 3 temporades en 14, 12 i 13 episodis. Una quarta en forma de 2 pel·lícules de cinema i una cinquena en 2 pel·lícules a estrenar a partir del juny del 2023. Així doncs, podem dir que la quarta temporada és les Pretty Guardian Sailor Moon Eternal pel·lícules de l'any 2021, basades en l'art Dream del manga Sailor Moon de Naoko Takeuchi. Serveixen com una continuació directa i quarta temporada de la sèrie de la Sailor Moon Crystal. Les va estrenar el 8 de gener de 2021 la primera part i l'11 de febrer del 2021 la segona. El més nou del món de l'anime de la Sailor Moon són les Pretty Guardian Sailor Moon Cosmos, 2 pel·lícules del 2023, que serveixen com una continuació directa i cinquena temporada per l'anime Sailor Moon Crystal, basada en l'arc Shadow Galactica del manga Sailor Moon de Naoko Takeuchi. Les Sailor Guardians hauran d'aliar-se amb les Sailor Starlights per aturar a la Sailor Galàxia en el seu pla per conquerir el que queda de la galàxia. I fins aquí aquest microclub d'anime i còmic us ha volgut endinsar dins aquest món complex de la Sailor Moon i la seva vessant de l'anime. Us animem a apropar-vos a les biblioteques per gaudir del manga i dels animes de la Sailor Moon. Fins la propera!